pujaran irreductibles, gent que ha mantingut la flama encesa, gent que hi ha sigut des de fa molt de temps i continuen sent, i ens representen a tots. Meridiana ens representa, Meridiana resisteix, Meridiana resisteix, Meridiana resisteix, Meridiana resisteix, Meridiana resisteix, Meridiana resisteix. I resistirà. I que algú li pregunti pel Jorge, que ha plantat cara sol durant molts dies al costat de la gent de Meridiana. Gràcies també. Hola, jo sóc membre de Meridiana Resisteix i vull fer-vos arribar a totes les persones que us heu sumat a l'acampada convocada per l'Assemblea com a punt d'inici de la campanya Nosaltres acusem. La solidaritat, la sintonia, l'escalf fratern dels vostres companys i companyes de Meridiana Resisteix i també expressar el nostre suport de la campanya que posarà el focus en el caràcter repressiu i antidemocràtic de l'estat espanyol i de tots els seus tentacles a Catalunya i concretament en la causa general contra l'independentisme il·legal i legítima que ha afectat i afecta tant i tan negativament les nostres vides i l'evolució social i política de Catalunya. Des del 14 d'octubre del 2019, Meridiana Resisteix ha estat un moviment assembleari que ha manifestat la seva radical oposició a un estat de coses injustes, com altres col·lectius arreu de Catalunya. Hem assumit riscos, hem deixat la comoditat del sofà i hem sortit al carrer d'una manera responsable, mobilitzant-nos contra la injustícia flagrant en totes les seves manifestacions. Una altra vegada, m'he equivocat. Denunciant públicament la repressió que s'ha encarnissat i encarnissa en tantes persones d'arreu del més de 4.000 que han sofert o estan sofrint les urpes d'un estat demofòbic i autoritari, d'un poder judicial. Hem estat al costat dels represaliats, cridant el seu nom, amb empatia, solidàriament, a tots ells i sobretot a aquells que són menys coneguts. Avui més que mai els diem amb tota la força de la qual som capaços que les seves ferides són ben nostres i els seus ideals també. Serem lliures. Hi ha massa gent i ben posicionada que voldrien girar full, passar una pantalla no superada, però que els incomoda molt perquè els posa ras i curt davant d'un mirall tancat de sang, de privacions d'infàmia. És especialment dolorós i injust patir el foc amic d'aquí, des de les institucions i partits nominats independentistes han tolerat i consentit que càlculs partidistes o per por, actuacions lesives contra Catalunya, la democràcia i la llibertat. Contra els que prediquen i practiquen els apòstols de la renúncia i de la rendició, on tenim molt clar. Encara hi ha molts motius per dir no, per continuar al carrer, però sobretot per l'1 d'octubre. I diem no perquè volem dir sí a la dignitat de les persones, dels pobles, a la llibertat i al futur que puguem definir entre tots, a la independència de Catalunya, que ens van guanyar l'1 d'octubre i que ens ha de permetre la realitat d'un futur lluminós i possible que necessitem i ens mereixem. I caldrà continuar, no baixar mai la guàrdia, ni el llistó de les nostres demandes, encara que costi. Són temps difícils, ens voldran arrencar, ridiculitzar, dividir. Per això us expresso un missatge final d'encoratjament. Tot i que ens volen a la defensiva desarticulats, cada vegada més desanimats i dividits, reprenguem la iniciativa, projectem-nos, mobilitzem-nos, resistim i sobretot no deixem mai d'unir esforços, d'ajudar-nos, de solidaritzar-nos amb els que viuen de primera persona les investides d'un poder repressiu. Visca Catalunya lliure, salut i independència. Bona tarda, companys i companyes. Jo vull afegir amb aquestes paraules que ha dit la companya unes quantes, ja que estem aquí acusant. Meridiana Resisteix vol acusar també, perquè acusem
en aquell moment, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, per prohibir-se una manifestació legal. Constitucionalment tenim el dret de manifestar-se i reunir-se per llei, i ens ha prohibit, amb l'excusa perquè va permetre a uns fatxes, ve a ser Vox, Ciutadans, PP, una contramanifestació il·legal al nostre costat, a 5 metres nostres, amb els problemes que teníem de provocacions i tot. Això es va fer Interior, permetre una manifestació a 5 metres de la nostra il·legal dels feixistes. Llavors, amb aquesta excusa de que per seguretat nostra doncs es prohibien a nosaltres tornar a tallar la Meridiana. Això va ser l'excusa del senyor Joan Ignasi.